substituir Pep Guardiola. Benvinguts a aquesta temporada, benvinguts a casa vostra, apreteu-vos els cinturons, que ens ho passarem bé. Visca el Barça, visca Catalunya i molta sort. Algunes setmanes abans de ser presentat oficialment com a nou entrenador del Futbol Club Barcelona, Pep Guardiola ja tenia decidit que no concediria cap entrevista a ningú. Això, com moltes i tantes altres coses que ha dit i després ha fet, també s'ha complert. El tècnic del Barça ha escollit aquesta sala de premsa com el lloc des d'on fer arribar a tothom el seu discurs, perquè tothom entengui quina és la seva filosofia, el seu estil, el seu futbol, la seva manera de fer i també la seva manera de ser. Des d'aquí el Pep també ha sabut encomanar la passió amb què fa sempre totes les coses a tots els nivells del club, tant els interns com els externs, perquè ell no entén que les coses es puguin fer d'una altra manera. Us convidem a acompanyar-nos en aquest viatge apassionant que hem fet tots plegats aquesta temporada amb aquest Barça de rècord. I nosaltres aquest viatge el volem fer a través de les paraules del Pep. Des del mateix dia de la presentació oficial com a tècnic del Barça, Guardiola ja va deixar ben clar a tothom que sabia el que havia de fer i amb els seus pares d'espectadors va marcar les línies bàsiques del seu projecte. Em sento fort, em sento que estic disposat a aquest repte i creieu-me que si no ho sentís no estaria aquí assegut. L'equip correrà, si esteu preocupats per això, la gent correrà, s'esforçarà. Jo els hi perdonaré que no l'encertin. No els hi perdonaré que no s'esforcin, això no. El líder soy yo y me seguirán y lo conseguiremos. Que me sigan, que me sigan. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades, que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per prendre dels que saben. Però el viatge del Pep no va començar gaire bé. 2 partits jugats i cap victòria van fer encendre les alarmes dels més crítics que el tractaven de becari. Però Guardiola i el seu equip tècnic van seguir fidels al seu llibre d'estil. I al final, la mala sort va escampar. No hem estat en el lloc on havíem d'estar. En funció d'on està la pilota hem d'estar en les posicions i no hem estat, no hem respectat aquests llocs que sempre ho fèiem i avui no ho hem fet. Que vol que us expliqui, no tinc masses arguments. Crec que hem estat millors, mereixem la victòria, pipim, papam, però hem empatat. Si gano será mi carrera larga, si pierdo pues será corta. El fútbol no funciona así, como digo, tenéis que hacer esto y lo hacen. No tenéis que hacer esto y no lo hacen. No, el fútbol es mucho más complicado que todo esto. Jo el futbol el veig com una qüestió d'interrelació, d'interacció d'uns amb altres. Jo no espero que un jugador em decideixi el partit, ni que un jugador em decideixi la fase defensiva, ni un jugador em pari tot allò. És un joc tan maco, tan imprevisible, tan obert, en què tots depenem de tots, en què tots ens relacionen entre tots. I un esforç molt agressiu d'un genera contagi als altres 10. Jo sento el futbol d'estar a prop del contrari, de treure la pilota quan la tenen i quan la tinguem tenir el màxim possible per fer gol, i quan no la tenen agredir-los perquè no la tinguin. Sento el futbol així i aquí ja us garanteixo que independentment de com faci no es canviarà fins a final de temporada d'aquesta manera.
amb l'1-1 de l'anada, com s'ha de plantejar el partit? Sobretot vigilar de no encaixar cap gol. Atacar. Hem d'anar a fer gols. Nosaltres quan ataquem bé i anem a fer gols generen una ocasió de gol. Quan ataquem malament i estem especulant et poden fer com ens han fet moltes ocasions de gol, i aquest és un equip molt perillós si s'apropa a l'àrea. No, hem d'anar a sortir i anar a guanyar el partit. Nosaltres estem fets per atacar, per agafar la pilota, per jugar bé, per defensar bé amb la pilota, per defensar bé quan toca defensar. Necessitem que hi hagi joc. Lo único que quiero transmitir, vamos a ir por el partido, no iremos a especular ni nada por el estilo, iremos a coger el balón y atacar y hacer ocasiones de gol. Esto es lo que quiero transmitir a mis jugadores. Víctor, ja ho he dit més d'una vegada, és un porter perfecte pel Barça. Defensivament l'equip està sòlid, està bé, està en confiança. La disponibilitat tant d'en Silvinho com d'en Carles com d'en Martín, que va jugar a Lisboa, ha sigut extraordinària. Ens ha ajudat molt. Això fa la vida molt fàcil a tots. I malgrat llur vell combat, no es cansa, tinc unes ganes de fer-lo reposar, però és que cal veig jugar amb aquest entusiasme, amb aquesta d'això, que la veritat és que el Barça ha fitxat un jugador extraordinari. No només el que ho porta al camp, que tothom ho veu, sinó en el dia a dia, en com entrena, en l'alegria que porta el vestidor, és el que posa la música. Bon viatge pels carrers, si el seu cor... La tònica del Xavi d'aquest any, o de la seva trajectòria, un jugador molt participatiu, en què dona molt dinamisme al joc, que és molt intel·ligent, que és molt solidari. El Xavi ens dona molt a mig del camp, molt. I malgrat Andrés es come aparte, Andrés. Andrés Masiad es muy bueno, es un ejemplo para, yo siempre lo digo, lo pongo ejemplo para las generaciones del fútbol base, que se miren en él, en mucha gente, pero sobre todo en él. Porque no iba pendientes, no se peina el pelo, no se pinta el pelo, no. Todos saben que es el mejor y juega 20 minutos y no se quejaba. Lo pongas donde lo pongas, no se queja y siempre juega bien. Y siempre entrena bien. Y cuando está lesionado está de mal humor porque quiere volver y quiere ayudar. Y esa gente no tiene precio. Entenc que és un jugador que és el millor, nomenat el millor jugador de la història de l'Arsenal, el màxim jugador de la història de la selecció francesa, un jugador d'un nivell altíssim i que té la humilitat, perquè la té, i té la capacitat de fer coses que probablement igual no havia fet mai, no li havien demanat mai, que es posa a disposició del club, i això amb l'edat que té, després de ser el que ha sigut, no és gens fàcil, i gràcies a això som líders. Ahora mismo se me preocupa que Leo esté bien, que cómo está, que nos ayude como nos está ayudando, que el equipo le quiera tanto como le quiere. Esa es la única preocupación que tengo. Leo nunca juega mal, nunca. Es demasiado bueno como para que se pueda permitir esto. Es un tío muy fuerte. La gente decía que tema muscular, es un tío, es un animal, es muy fuerte físicamente, muy resistente. Hemos conseguido este año que esté bien. Quiero que sonríe. Si Leo sonríe, todo es más fácil. Los delanteros son jugadores especiales, son jugadores que tienen que vivir del gol, y para este gol tiene que haber un punto siempre de querer más, un puntito de ser yo, que es lo que hace diferentes. Pero si repasamos todos los grandes goleadores de todas las ligas, en todas las historias, así, en este perfil. Es decir, el gol lo quiero hacer yo, y para hacer o conseguir esto tienes que quererte mucho y hacerlo. La suerte de dirigir un grupo de jugadores tan buenos, pues hacen bueno a uno.